Bon dia a tothom. Avui us parlarem de l'accentuació i la dièresi. Tractarem 6 punts. Què és l'accent, tipus d'accents, normes d'accentuació, l'accent diacrític, els adverbis acabats en ment i la dièresi. Comencem parlant de l'accent. Ja sabeu que gairebé totes les paraules tenen una síl·laba tònica. A vegades aquesta síl·laba s'ha de marcar de manera gràfica. El símbol que fem servir per marcar una vocal tònica és l'accent gràfic. Les úniques paraules que podem considerar àtones, sense síl·laba tònica, són alguns monosíl·labs, o sigui, algunes paraules d'una sola síl·laba, que ja són àtones de per si, com per exemple els pronoms febles. Tipus d'accents. Si fem un cop d'ull als tipus d'accents, trobem que en tenim dos, l'accent obert o greu i l'accent tancat o agut. Utilitzem l'accent obert sempre a la vocal A i a vegades en la E i en la O quan aquestes sonen obertes. Per exemple, català, pèsol, això. Utilitzem l'accent tancat o agut sempre a la I i a la U i a vegades en la E i en la O quan aquestes sonen tancades. Per exemple, pastís, núvol, préssec, presó. Passem ara a recordar les normes d'accentuació. Per accentuar correctament, abans hem de determinar si la paraula és aguda, plana o esdrúixola. Ja sabeu que les paraules agudes són les que tenen la síl·laba tònica a l'última síl·laba. Les paraules planes tenen la síl·laba tònica a la penúltima síl·laba. I les paraules esdrúixoles tenen la síl·laba tònica a l'avantpenúltima síl·laba. Accentuem les paraules agudes quan acaben en vocal més S, as, es, is, os, us, en, in. Per exemple, demà, per què, camí, camió, bambú, cabàs, després, vernís, blavós, autobús, desprèn, Dublín. Accentuem les paraules planes quan no acaben en les terminacions que hem dit abans, o sigui, quan no acaben ni en vocal més S, ni en, in. A part d'això, accentuem les paraules planes que acaben en diftong. Per exemple, fàcil, fenòmens, miràveu, dèieu. Per últim, ja sabeu que totes les paraules esdrúixoles s'accentuen. Per exemple, fàbrica, justícia. Passem a veure l'accent diacrític. L'accent diacrític és aquell accent que fem servir per a distingir dos mots que s'escriuen igual però que tenen significats diferents. Hi ha 15 accents diacrítics que heu de recordar, que són aquests que teniu en el quadre de la dreta. En aquest quadre hi teniu el significat de cada paraula i així veieu clar la distinció que cal fer entre l'una i l'altra. Si us hi fixeu, tots els 15 accents diacrítics són en paraules monosíl·labes, o sigui, en paraules d'una sola síl·laba. Fixeu-vos bé en el quadre i intenteu memoritzar aquestes paraules, ja que és important tenir-les en compte per escriure bé. Ara us farem 5 cèntims sobre els adverbis acabats en ment. Ja sabeu que un adverbi és una paraula que acompanya un verb. Doncs bé, hi ha adverbis que es formen a partir d'adjectius en la seva forma femenina. Un adjectiu ja sabeu que és una paraula que acompanya i qualifica un nom. En l'exemple hi teniu dos adjectius que són ràpida i contínua, a partir dels quals es formen dos adverbis, ràpidament, contínuament. Doncs bé, aquests dos adjectius estan en forma femenina i noteu que porten accent. Doncs els respectius adverbis cal recordar que també porten l'accent, que el mantenen.
Per últim us parlarem de la dièresi. La dièresi és un signe de puntuació que consisteix en dos puntets que fem servir per a certs usos. Hem d'escriure dièresi per indicar que cal pronunciar la U en els grups gue, gui, que, qui, per exemple, en les paraules següent, pingüí. També escrivim dièresi per a indicar que la I i la U no formen diftong. Aquí hem de puntualitzar una cosa. Ja sabeu que els diftongs són dues vocals pronunciades en una sola síl·laba. A vegades, encara que dues vocals es toquin, no estan en la mateixa síl·laba, ja que les pronunciem en dues síl·labes diferents. Quan passa això, estem davant d'un hiat. Per trencar un diftong hi ha dues possibilitats. La primera opció sempre és l'accent, com passa amb la paraula veí. En la paraula veí tenim una E i una I que en principi formarien diftong, però trenquem aquest diftong posant un accent a la I. Doncs bé, si per les normes d'accentuació no podem accentuar la paraula, després hem de fer ús de la dièresi, com passa, per exemple, a veïna i produïa. En aquest cas, per exemple, la paraula veïna, la E i la I formarien diftong, però com que les pronunciem per separat en dues síl·labes diferents, hem de trencar el diftong i com que no hi podem posar accent, perquè les normes no ens ho permeten, i hem de posar-hi una dièresi. En quins casos no escrivim dièresi? Quan podem trencar un diftong amb un accent, ja que ho permeten les normes, és el que hem explicat abans. La primera opció per trencar un diftong sempre és l'accent. Ja hem vist abans la paraula veí. En aquí tenim l'exemple de suís. No fem ús de la dièresi en els mots formats per un prefix més i, u. Per exemple, reimpressió. Noteu que reimpressió, la E i la I se separen, es pronuncien per separat, però no ho indiquem ni amb cap accent ni amb cap dièresi, ja que el mateix prefix serveix de separació entre les dues síl·labes. Tampoc fem servir la dièresi en els mots acabats en isme, iste, us, Per exemple, egoisme, egoista, Màrius. Per últim, tampoc usem la dièresi en l'infinitiu, el gerundi, el futur i el condicional dels verbs acabats en vocal més ir. Per exemple, reduir, reduint, reduiré, reduiria. Recordeu que l'infinitiu és aquella forma verbal que acaba en R i el gerundi és aquella forma verbal que acaba en NT. I fins aquí l'explicació de l'accentuació i la dièresi. Moltes gràcies per escoltar-nos i fins una altra.